Avui toca parlar sobre la nova gran regulació de lloguers. Estem parlant del nou projecte de llei que regula el lloguer de temporada i el d'habitacions. El lloguer de temporada només es podrà utilitzar quan la raó sigui per temes de vacances o recreatius. El lloguer d'habitacions sí que es podrà seguir fent, però la suma del lloguer total de les habitacions no podrà excedir el límit de regulació de preu de lloguer. Pel que fa al lloguer de temporada, un propietari ha de fer una inversió molt més alta, ja que el pis l'ha de deixar totalment equipat i amoblat pel que vingui a passar al lloguer de temporada. Perquè hi ha gent que ha de fer un màster, gent que ha de fer un seminari, gent que ha de fer un projecte, i aquesta gent necessita un pis que estigui totalment equipat, amoblat, perquè la inversió d'un propietari és molt més gran quan té un lloguer de temporada que quan té un lloguer d'habitatge habitual. I en el cas de lloguer d'habitacions, una mica és el mateix. Quan tu llogues un habitatge per habitacions, aquestes habitacions s'han d'equipar, s'han d'amoblar, i requereixen una inversió més alta que un pis de lloguer d'habitatge habitual. Una cosa que em pregunto, tot el mercat negre que ja existeix de fa temps d'habitacions, que són llogaters que paguen un lloguer normal i relloguen les habitacions a esquenes del propietari, seguiran fent negoci, no? Estem en un moment de molts canvis a la llei d'habitatge, de lloguers, de regulacions, i per això és molt important que estiguis ben assessorat. Contacta'ns i t'ajudarem.